Econòmicament, quants diners necessites per ser ric? Un número, diguem. Per ser ric. Econòmicament parlant. No m'ho he calculat mai. Ostres, ric a nivell econòmic. Jo? Diu que ho farà un poc, Per ser ric. El que cobro. Vols dir quan és o no? No, perquè és un tabú. L'acabem de dir, collelles. Algú amb el que estigui tranquil per poder passar mes a mes, 100.000 l'any, i jo amb això em sentiria superbé. Va, 6 xifres. Vale, sí, entre 50 i 70.000 euros l'any per mi seria lo suficientment ric com per fer el que necessito fer. Amb 6.000 euros al mes jo ja seria rica, perquè tindria per fer la meva vida actual sense preocupacions i sense mal de caps, i podria disfrutar del que tinc actualment. Jo per mi 5.000 euros al mes ets ric de l'hòstia. Per viure tota la vida jo sola? No sé, doncs tenint un sou de 3.000 euros al mes, posi, nets. 1.200 euros al mes, diria jo, ets ric. Per mi, perquè podria pagar un habitatge compartit, això sí. Podria pagar menjar i podria pagar extras. I jo què sé, si aquests extras els acumulés en 3 mesos, doncs podria fer un viatget, diguem. I això per mi seria ser ric. Jo conto que a l'hora que a la teva compte corrent hi han de mitjana 20.000 euros estables, ja ho ets. Què vols dir, estar-les cada mes? O... No, que tu pots mantenir mínim 20.000 euros allà i que d'aquí no baixi. No ho sé, és que a mi qualsevol cosa em sembla barbaritat, A mi em dones 10.000 euros i crec que soc ric ja. Jo crec que ets ric quan no t'has de preocupar de les despeses que tens. Poder cobrir les teves necessitats a un ampli ventall de temps, que serien, no sé, 10 anys, 20, 25... Clar, amb xifres això dependrà de cadascú. Llavors com que cadascú ha de tenir un Excel sabent les despeses mensuals que té, doncs ja s'ho pot calcular. Jo penso que em consideraria ric el dia que no m'hagués de preocupar d'haver de guanyar diners. Els suficients per no haver de treballar, potser, per tenir temps. Per tant, per mi no hi ha un número exacte, digues, no, 1 milió. És que 1 milió per una persona pot ser molt poc i per una altra persona pot ser moltíssim. Ja s'ha acabat el vídeo, però ara ve la part més important i és que tu em donis la teva opinió a la pregunta que he fet. Deixa'm un comentari. De fet, també, si vols que faci una entrevista amb tu i que vinguis a xerrar aquí amb mi d'alguna temàtica relacionada amb l'economia, fes-m'ho saber. I important, que me n'he oblidat. Recorda subscriure't, donar un like i comentar sobretot la teva resposta. És bastant important, si no me n'oblido. Ens veiem al proper.